Hola, me digui Ares, sóc de la Val d'Aran, el meu nom i típic de la Val d'Aran. Eh, jo neixi en vie, en Espitau, m'agrada molt la Val d'Aran perquè són poblacions molt petites i eh, tot i mos portant bastant ment entre nosaltres, hem molt massa d'amut. tot. Eh, m'agrada bastant també perquè hi ha molta muntanya, molta natura, molts animals, eh, m'agrada bastant el esquí, que és el esport típic de la Val d'Aran. Eh, així era nostra llengua, ell era aranès, que era la llengua que parlava entre tot i a massa. Et, a, el dia darrer diumenge de juliol serà aquesta entre reivindicar la nostra llengua en ta que no s'escapa se a perdre. En estudi, el primer que mos ensenyen era aranès, i e, ho hem deixat parlant-lo. I e, això, la Merci.